Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bueno, ja ens coneixeu, som el grup de facilitadors Fem-ho Fàcil. Bueno, ens complau estar aquí per ajudar-vos en aquest procés com a comitè de botiguers i botigueres del barri de Sants. Estem aquí, com ens heu demanat, per dinamitzar el que seria... Vosaltres ens heu fet saber que us voleu apuntar a la vaga del 27, no només això, sinó que voleu comunicar la vaga i que s'apunti més gent del barri. No? Llavors, nosaltres estem aquí per facilitar el que seria el procés de decidir quines vies, quines accions, quines estratègies trobeu adequades per arribar a la gent, no? O sigui, que la gent s'assumi a la vaga. Llavors, el que farem és una breu presentació, que és el que estic fent. Pots utilitzar mapa? Sí, perquè no es veu. A continuació... Perdona, no he presentat els companys, un segon. Ara, quan acabi la presentació, si teniu algun dubte, el plantegeu a la companya Aitana, a la Begoña i al Xavi i Òscar Bernat. A continuació de la presentació farem una pluja d'idees. Escolteu una coseta, sí? Sí, vosaltres sabeu una miqueta com ens hem conformat com a grup? Sabeu la història del grup, una miqueta? Sí, la Tana i jo som del barri, de fet ens coneixem. Sí, però heu parlat bé. Sí, coneixeu tota la història de com ens vam crear, en quin any... Sí, necessari per poder veure si la... Sí, mira, vosaltres creieu que és important ara mateix que parlem de la vostra experiència o preferiu que intentem fer aquest procés ara, intentem fer això i si de cas, el pròxim dia podem parlar d'aquest tema? Què creieu? Avancem? Sí. Com anàvem dient, plantejarem un seguit, plantejareu vosaltres quines són les estratègies de comunicació que trobeu més adequades i a continuació conformarem unes comissions de treball per començar a aplicar i a valorar la viabilitat d'aquestes estratègies. És un procés molt senzillet, farem una presentació que s'entrarà, una pluja d'idees, quines estratègies voleu fer servir i ens dividirem en comissions per poder tirar endavant. Té tres fases. Per organitzar una miqueta això i per organitzar el torn de paraules, que veig que hi ha moltes ganes de parlar i encara no sabem ni de què, tindrem l'anell màgic, que és aquest anell. El que farem és que quan hi hagi moments en què hi ha molt debat, perquè a vegades en grups així que són molt intervencionistes, si tenen moltes ganes d'opinar, per no trepitjar-nos, respectar-nos, respectar els torns, els tempos, la relaxació de cada un, només podrà parlar de la persona que tingui l'anell màgic. És a dir, que si l'anell màgic el té la Daphne, tota la resta del grup haurà d'estar en silenci. Sí? I això respecte al seu torn. Si el vol parlar, aixeca el braç, la mana, quan li passin l'anell, parla. Ara una mica per comptar gent, per començar aquesta mitja d'idees, comencem a passejar per la sala, vinga. Sí? I quan digui ja, és el que es portem per ella, sí? Vinga, passegem una mica per la sala, sí? Fem una mica de moviments amb el cos, ens sentim el cos, les mans, les cames... Ja! Poseu-vos per parelles, per favor. Sí? Vale. Cada parella que s'assegui, no? Amb el lloc de treball, no? Sí? Cada parella que busqui un lloc de treball. Vinga, segur trobes que treballeu molt bé. Llavors... Sí? El Xavi es va repartir un rotulador i una cartolina, vale? Una sola? Sí, una sola. Vale? La idea és que cada parella, aquesta cartolina que tindrà, escrigui una idea sobre quina pensa que serà la millor eina de comunicació per donar a conèixer aquesta vaga que heu organitzat en tantes sales i en tant esforç en tota la resta de botigues i a la gent del barri, sí? O sigui, només una idea, per favor, escriu a les cartolines amb lletra clara i gran que es vegi, perquè penseu que després les penjarem allà i no sé si perquè tothom les pugui veure i llegir, sí? I a cada cartolina una idea. Minúscula. Minúscula millor. Però no feu de rotllo, doncs a mi m'agradaria, no sé què, no, com una idea clara i concisa, sí? Un minut de temps per fer això. Ho teniu clar? Idees. No, no. El que és, mira, ho hem escrit aquí a la pissarra. Són idees per fer sortir a la gent al carrer. El dia 27 de gener. O sigui que la gent no es quedi a treballar. Perdó,
sinó que, com dèieu vosaltres, acabo i m'ho explicaré, eh? Sinó que, com dèieu vosaltres, a fer-lo sortir al carrer i que sàpiguen què és el que estan recolzant, no? Digues. Nada, pero lo vamos a hacer de alguna manera o nosotros vamos a proponer la forma. Sí, nosaltres, tu escrius la idea que tu tinguis, o sigui, jo per exemple penso, jo, pues és que a mi m'encantaria fer una encartellada supermassiva a les 12 de la nit. Encartellada 12 de la nit. Ho escric a la meva cartelleta, m'ho deixo la maneta i després ho escriurem aquí a l'Isabel i valorarem les idees. I entre los dos? És així de simple. ¿Lo decidimos entre los dos? Sí, ho decidim entre los dos. Vale. Es que hemos hecho muchas reuniones y la verdad es que nunca nos ponemos de acuerdo y no conseguimos, y yo no sé si está qué punto. Però precisament estem plantejant això d'aquesta manera per poder-ho fer-ho fàcil. Sí, clar. Fes-ho fàcil, intentem-ho, i si no, després intentem una altra cosa. Exacte? Clar. Bueno, doncs després ho podem parlar, si vols. Després podem parlar d'un conflicte que acaba sortint per aquí. Bueno, jo tothom ha de dir espais. He llegit un article al diari sobre això de les vagues i la forma de desenvolupar-les i poder-les portar al carrer. Ah, és una experiència. Tenim un espai específic per parlar així com d'idees que cadascú té de llocs on ha llegit, si et sembla. Però és que és una història molt interessant que jo crec que a algú li interessaria, perquè va ser una cosa que jo la vaig llegir ahir i em va deixar absolutament... Ho podeu explicar. Ara ens ajudeu una mica amb el tema aquest de les targetes, fem la recull d'idees i després ens expliquem això. Vinga, ens posem, sisplau, un minut a escriure una idea. Sí, com a ella. Bueno, aquí, entonces... Qualsevol dubte... Sabeu com ho fer? Sí, són els punts de comunicació per donar a conèixer la vaga. La vaga de la vaga. Perquè l'única manera d'anar amb la gent és anar a buscar i fer-ho a fora. Com anem, noies i nois? No tenim una altra. Ja que acabem. Sí, sí que el tenim. Un cacerolazo, así hacemos mucho ruido. No, un moment. Recorda-te'ns que per parlar has de tenir la neu màgic. Sí? I de moment... Mantera i tal, una mica més i millor. Vale. Xica, de moment, tots hem acabat. Sí? Ja estem. I vale, que ara anem a veure aquí. Ja estem al set. Perdona, un moment. Per portar la targeta? Sí, clar. Tenim... 30 segons, per acabar. A veure, qui vol començar? Qui ens vol explicar? La idea seria que sortiu amb la vostra idea i la llanceu aquí a la pissarra. Sí? No te l'explicava. Però, bueno... Després de l'explicació, si necessitem explicar-la. Un cacerolazo, nosotros habíamos planteado un cacerolazo que era más divertido, ¿no? Sí. Vamos a analizar la sobre Marella. ¿Sobre Marella? ¿Tú tienes un trozo? Vale. A saco, Paco. Un plasmó. Tenim també uns piquets aquí. ¿Qué es plasmó? Però és que tinc l'anell, no? Sí, seria un... Aquella em pot haver estat. Molt bé, és una proposta. Ara la puc explicar. Però després...
Els altres han explicat la seva idea? No, potser perquè no volen explicar res. Sí, sí, que m'ha A veure qui ha sortit. Vale, tenim 6 propostes. Hi ha una que les he agrupat així, però... La vermella és igual que la verda. Agrupar-la. Són totes iguals, sí. No és, no importa el color. Hi ha el cacerolazo, el splash mob, que per si algú no ho sabia, és un ball conjunt de tot de gent al carrer a l'hora, així, en plan sorpresa. Una xocolatada al carrer per les botigues. Fer piquets al dia de la vaga. I després tenim dos que són, que es poden fer amb una vegada, o sigui, sense comunicació, com són bandes a les webs dels botiguers i poner una convocatòria en dos periòdiques gratuïtos del barri. Vale? I ara és molt senzill. Mira, tenim només 2 minuts. L'única cosa que hem de fer és agafeu el vostre gomet que us hem posat, la idea que més us agradi, l'ineu, li poseu el gomet, us ens tornem a seure i veiem a la vegada. Ves a seure, ves a seure. Es lo más divertido. Hacer un poco de ruido, que necesitamos... Pero los gomets verds, el lo verd no se veu. Ja. És que no teníem cartolines d'un altre color, perquè bueno, la pròxima vegada necessitem cartolines. Així, des d'aquí a prop, el que passa és que el flashmob té 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 rotacions, els piquets en totes dues... No eligieron el cacerolazo. I el cacerolazo en té una. És a dir, hi ha aquestes tres... No sé... Hi ha aquestes tres opcions que tenim. Daniel, d'on està el té ella? Que són les que estan més votades per vosaltres i que vos voteu vosaltres i que entenem que són les que voleu tirar... O sea, però, perdó. Un moment, Ara el que decidirem, ara t'ho diré, Dani, ara el que decidirem una mica és com ens organitzem per poder tirar aquestes tres opcions endavant. Vale? Comentaris sobre elles? Sí, una flash mob, però con cacerolazo. ¿Podemos hacerla? Mira, lo que vam sortir ara... No, col·lega, si el que ha sortit és el que ha sortit, no està. Però una flash mob... Ara passarem l'anell, sisplau, gràcies. No vols parlar? Ara passarem l'anell i podes parlar. Mira, les idees, ara aquestes idees són una idea molt inicial, no? Potser alguns teniu una idea més profunda, uns altres no. El que podem fer és, si voleu, ens posicionem en la sala a quina seria la idea que més ens agrada, us col·loqueu en grups, vale? I allò seran els grups de treball que quedareu durant la setmana vinent per treballar això i desenvolupar-ho. Vale. Sembla? Mira, escolteu a la... Qui vulgui fer piquets, que es posi aquí, vale? Qui vulgui fer flashmob, que es posi allà. I qui vulgui fer piquets, flashmob, cacerolazo. Piquets, flashmob, cacerolazo. Necessitaríem algú que volgués fer una comissió de treball i que s'oferís per treballar a cacerolazo. Jo, perquè penso que lo de cacerolazo, o sea, creo que podemos... Alguna de les persones positives que es habla i entendeu. Algú més, algun voluntari per piquets, que pugui compaginar piquets i cacerolazo, i flashmob, potser, I por qué nos venís a fer una comissió de treball? Podríem fer una comissió de treball? De molt. Mireu, tenim 3 comissions de treball per 3 temes. No vol dir que no es puguin plantejar, que les comissions treballen conjuntament. Nos I tampoc exclou les que hem deixat aquí o d'altres que encara no han sorgit. La idea ara és que a partir d'aquí vosaltres en comissions treballeu durant aquesta setmana i la sessió de la setmana vinent ens exposeu les vostres conclusions i veiem si podem fer sinergies o com desenvolupament el pla. Desenvolupem el pla, cada pla. Però si... Es que lo que pasa es que hemos trabajado en comisiones y la verdad es que nunca funciona. Hòstia, ja està la tia, però... està... Sí. Mira, jo no et vull a la meva comissió, però... Piquet, jo... Remitiendo la setmana que viene, y es que yo sé que no podemos trabajar juntos. Porque... Pero mira, para poder hablar, es que a mí no he podido hablar hoy, o hablamos en paingreños con Piquet, a lo mejor no me pueden hablar. La nit màgica, la nit màgica.
Aquest tema, creieu que és un tema, un conflicte que teniu en el grup? Sí. El sentiu com una cosa profunda? Si de, si de cas el que podem fer... Si de cas el que podem fer és en una següent sessió, veiem la setmana que ve a veure què passa, i si no, d'aquí dues setmanes, podem intentar dinamitzar una sessió de mediació en el que es parli d'aquest tema i a veure què passa. Primer que una prova, hay que hablarlo, claro. Claro, una prova y hablamos como tontos. Pero no podemos divertir. Y no hemos dicho nada. Chequeo la mano y agafeu la mente, sisplau. Perdón. Podemos hacer un cacerolazo como a flash mob, incluso con un piquete también, o sea que... Está súper bien, la semana que ven parlem. Bueno, un poquito mejor, ¿no? ¿Os han dejado un poquito más de juego o qué? Ah, sí, la esa no tan mal. Sí, ¿no? La esta. Venga, observadoras. ¿Os podéis cambiar de sitio? Buen día. Buen día. Buen día. Bueno, ya nos conoceu, som el grup de facilitadors Fem-ho Fàcil. Bueno, si us complau estar aquí per ajudar-vos en aquest procés com a comitè de botiguers i botigueres del barri de Sants. Estem aquí, com ens heu demanat, per dinamitzar el que seria... Vosaltres ens heu fet saber que us voleu apuntar a la vaga del 27, no només això, sinó que voleu comunicar la vaga i que s'apunti més gent del barri. Llavors, nosaltres estem aquí per facilitar el que seria el procés de decidir quines vies, quines accions, quines estratègies trobeu adequades per arribar a la gent, no? O sigui, que la gent s'assumi a la vaga. Llavors, el que farem és una breu presentació, que és el que estic fent. Pots utilitzar mata? Sí, perquè no es veu. A continuació, perdona, no he presentat els companys, un segon. Ara, quan acabi la presentació, si no algun dubte, el plantegeu a la companya Aitana, a la Begoña i al Xavi i Òscar Bernat. A continuació de la presentació farem una pluja d'idees. Escolteu una coseta, sí? Sí, vosaltres sabeu una miqueta com ens hem conformat com a grup? Sabeu la història del grup, una miqueta? Sí, l'Aitana i jo som del barri, de fet ens coneixem. Sí, però heu parlat de barri, no? Sí. Coneixeu tota la història de com ens vam crear, en quin any... Sí, el necessari per poder veure si la... Sí, mira, vosaltres creieu que és important ara mateix que parlem de la vostra experiència o preferiu que intentem fer aquest procés ara, intentem fer això i si de cas el pròxim dia podem parlar d'aquest tema? Sí. Què creieu? Avancem? Avancem. Com anàvem dient, plantejarem un seguit, plantejareu vosaltres quines són les estratègies de comunicació que trobeu més adequades i a continuació conformarem unes comissions de treball per començar a aplicar i a valorar la viabilitat d'aquesta estratègia. És un procés molt senzillet. Farem una presentació més clara, una pluja d'idees, quines estratègies voleu fer servir i ens dividirem en comissions per poder tirar endavant. Té tres fases. Per organitzar una miqueta això i per organitzar el torn de paraules, que veig que ja tenim moltes ganes de parlar i encara no sabem ni de què, tindrem l'anell màgic, que és aquest anell. El que farem és que quan hi hagi moments en què hi ha molt debat, perquè a vegades en grups així que són molt intervencionistes, si tenen moltes ganes d'opinar, per no trepitjar-nos, respectar-nos, respectar els torns, els tempos, la relaxació de cada un, només podrà parlar de la persona que tingui l'anell màgic. És a dir, que si l'anell màgic el té l'edat més, tota la resta del grup haurà d'estar en silenci. I això respecte al seu torn. Si el vol parlar, aixeca el braç, la mana, quan li passin l'anell, parla. Ara una mica per tancar el gel i per començar aquesta pluja d'idees, comencem a passejar per la sala, vinga. Sí? I quan digui ja, som les grans parelles, sí? Vinga, passegem una mica per la sala, sí? Fem una mica de moviments amb el cos, ens sentim el cos, les mans, les cames... Ja! Poseu-vos per parelles, per favor. Sí? Vale. Cada parella que s'assegui, no? Amb el lloc de treball, no? Cada parella que busqui un lloc de treball.
vinga, segur trobes que treballeu molt bé. Llavors... sí? El Xavi es va repartir uns rotuladors i una cartolina, vale? Una sola? Sí. Una sola. Vale, la idea és que cada parella, aquesta cartolina que tindrà, escrigui una idea, sí? Una idea sobre quina pensa que serà la millor eina de comunicació per donar a conèixer aquesta vaga que heu organitzat amb tantes sales i amb tant esforç a tota la resta de botilers i a la gent del barri, sí? Sí, només una idea, per favor, escriu a les cartolines amb lletra clara i gran, que es vegi, perquè penseu que després ens penjarem allà i no sé si perquè tothom les pugui veure i llegir. Sí? I a cada cartolina una idea. Minúscula. Minúscula millor. Però no feu la rotllo, doncs a mi m'agradaria, no sé què. No, com una idea clara i concisa. Sí? Vale. Un minut de temps per fer això. Ho tenim clar? Idees. No. El que mira, ho hem escrit a la pissarra. Són idees per a fer sortir a la gent al carrer. El dia 27 de gener. O sigui que la gent no es quedi a treballar, sinó que com dèieu vosaltres, acabo i m'ho explicaré, sinó que com dèieu vosaltres, a fer-lo sortir al carrer i que sàpiguen què és el que estan recolzant, no? Digues. Nada, pero lo vamos a hacer de alguna manera o nosotros vamos a proponer la forma. Si vosaltres tu escrius la idea que tinguis, o sigui, jo per exemple penso, jo, pues és que a mi m'encantaria fer una encartellada supermassiva a les 12 de la nit. Encartellada 12 de la nit. Ho escric a la meva cartelleta, m'ho deixo la maneta i després això escriurem aquí la sabret i valorarem les idees. I entre los dos? És així de simple. Lo decidimos entre los dos? Sí, ho decidim entre los dos. Vale. Es que hemos hecho muchas reuniones y la verdad es que nunca nos ponemos de acuerdo y no conseguimos, y yo no sé si está aquí. Però precisament estem analitzant això d'aquesta manera per poder-ho fer-ho fàcil. Sí, clar. Fes-ho fàcil. Intentem-ho i si no, si després intentem una altra cosa. Bueno, doncs després ho podem parlar, si vols. Després podem parlar d'un conflicte que acaba sortint per aquí. Sí. Bueno, jo tothom ha de llegir. He llegit un article al diari sobre això de les vagues i la forma de desenvolupar-les i poder-les portar al carrer. Ah, Carolina, és una experiència... Després tenim un espai específic per parlar així com d'idees que s'han... O sigui, cadascú té de llocs on ha llegit, si et sembla. Però és que és una història com molt interessant, que jo crec que algú t'interessaria. Perquè va ser una cosa que jo la vaig llegir ahir, que em va deixar... Perdona, com que hem dit, farem un moment del plenari, ho podeu explicar. Ara ens ajudeu una mica amb el tema aquest de les targetes, fem el recull d'idees i després ens explicarem. Vinga, ens posem, sisplau, un minut per escriure una idea. Sí, per parella. Bueno, aquí, entonces... Qualsevol dubte... Sabeu com ho fer? Sí, jo crec que s'ha de ser. Són els punts de comunicació per donar a conèixer la vaga. La vaga de la vaga. Perquè l'única manera d'arribar a la gent és anar a la música i fer-ho a l'hora. Com anem, noies i nois? No tenim un cas de l'aso, així és molt ruïda. No, un moment. Ens recorda que per parlar has de tenir l'anell màgic. Sí? I de moment... Mantera i tant, no? Vale, vale. Així que de moment, tots hem acabat. Sí? Ja estem. I quan l'any també l'any de repartir, eh? Ja estem al set. Perdona, un moment. Sí, clar. Sí. Tenim 30 segons, eh? Per acabar. Ja estem, ja m'ha estat. Molt bé. A veure, qui vol començar? Quins vol explicar? La idea seria que...
Pero bueno, presentación de la aplicación, si necesitan explicarlo. Un cacerolazo, nosotros habíamos planteado un cacerolazo que lo más divertido, ¿no? Vamos a analizar la salud para ella. A saco, Paco. Un plasmó, tenim també uns piquets per aquí. Què és plasmó? Una pregunta. Els altres han explicat la seva idea? No, potser perquè no volen explicar res. Sí, sí, que s'ha explicat la seva idea. Vale, tenim 6 propostes, hi ha una que les he agrupat així, però... La vermella és igual que la verda. Agrupar-la. Són totes iguals, sí, no importa el color. Hi ha el cacerolazo, el splash mob, que per si algú no ho sabia, és un ball conjunt de tota gent al carrer a l'hora, així, en plan sorpresa. Una xocolatada al carrer per les botigues, fer piquets el dia de la vaga, i després tenim dos que es poden fer una vegada, o sigui, sense comunicació, com són bandes a les webs dels botiguers, i poner una convocatòria en uns periòdics gratuïts del barri. Vale? I ara és molt senzill. Mira, tenim només 2 minuts, l'única cosa que hem de fer és agafeu el vostre gomet que us hem posat, la idea que més us agradi, l'Ineu li poseu el gomet, ens tornem a seure i veiem a la vida. Es lo más divertido. Hacer un poco de ruido, te necesitamos. Pero el comer perso, que lo vemos y ya. Es que no tenían cartulinas de un otro color, porque, bueno, la próxima vez no se tendrán cartulinas. Sí, desde aquí a prova, el que pasa es que el flashmob té 1, 2, 3, 4, 5, 6 y 7 rotacions, els piquets en totes dues, no eligieron el cacerolazo. I el cacerolazo en té una. És a dir, hi ha aquestes tres... No sé... Hi ha aquestes tres opcions que tenim. Daniel, d'on està el té ella? Que són les que estan més votades per vosaltres i que proposeu vosaltres i que entenem que són les que voleu tirar... O sigui, però... Perdó. Ara que decidirem, ara t'ho diré l'any, ara que decidirem una mica és com ens organitzem per poder tirar aquestes tres opcions endavant. Comentaris sobre elles? Sí, una flash mob, però con cacerolazo, ¿podemos hacerla? Mira, lo que vamos a intentar ara... Lo que ha sortit és lo que ha sortit, no està. Però un moment, ara passarem l'anell, sisplau, gràcies. Ara passarem l'anell i podes parlar. Mira, les idees, ara aquestes idees són una idea molt inicial, no? Potser alguns teniu una idea més profunda, uns altres no. El que podem fer és, si voleu, ens posicionem a la sala a quina seria la idea que més ens agrada, us col·loqueu en grups, i allò seran els grups de treball que quedareu durant la setmana vinent per treballar això i desenvolupar-ho. Vale. Sembla? Mira, escolteu a la... Qui vulgui fer piquets, que es posi aquí, vale? Qui vulgui fer flashmob, que es posi allà. I qui vulgui fer piquets, flashmob, cacerolazo. Piquets, flashmob, cacerolazo. Que bonic. Necessitaríem algú que volgués fer una comissió de treball i que s'oferís per treballar a cacerolazo. Jo, perquè penso que lo de cacerolazo, o sea, creo que podemos... Alguna de les persones positives, que s'ha hablat,
entendemos. ¿Algún mes, algún voluntario para piquets que pueda compaginar piquets y cacerola? Hay un flash mob, potser, una ¿y por qué nos venís a hacer una flash mob? ¿Podría hacer una flash mob? Está pasado de moda. Mireu, tenim tres comissions de treball per tres temes. No vol dir que no es puguin plantejar, que les comissions treballen conjuntament. Sí, de coordinar-nos. I tampoc exclou les que hem deixat aquí o d'altres que encara no han sorgit. La idea ara és que a partir d'aquí vosaltres en comissions treballeu durant aquesta setmana i la sessió de la setmana vinent ens exposeu les vostres conclusions i veiem si podem fer sinergies o com desenvolupament el pla. Desenvolupem el pla cada pla. Però sí, sí. Es que lo que pasa es que hemos trabajado en comisiones y la verdad es que nunca funciona. Hòstia, ja està la tia. Mira, jo no et vull a la meva comissió. Però... No, però és que... Un conflicte... Espera, que nos están remitiendo la semana que viene y es que yo sé que no podemos trabajar juntos. Pero para poder hablar, es que a mí no me... Yo he podido hablar, ¿oi? O hablamos un país de ellos con un día, y a lo mejor no me la pueden hablar. La nit màgica, exactament. Aquest tema, creieu que és un tema, un conflicte que teniu en el grup? Sí. El sentiu com una cosa profunda? Si de cas el que podem fer... Bueno, si ells tenen reunir... Adrià, si de cas el que podem fer és en una següent sessió, veiem la setmana que ve a veure què passa, i si no, d'aquí dues setmanes, podem intentar dinamitzar una sessió de mediació en el que es parli d'aquest tema i a veure què passa. Primer fem una prova. Hay que hablarlo, claro. Claro, una prova y hablamos como un tonto. Pero no podemos liberar. Y no hemos dicho nada. Chequeu la mà i agafeu la ment, sisplau. Perdón. Podemos hacer un cacerolazo como a flash mob, incluso con un piquete también. O sea, está súper bien. La semana que ven parlem. Bueno, un poquito mejor, ¿no? ¿Os han dejado un poquito más de juego o qué? Ah, se la has anotado. Sí, ¿no? La esta. Venga, observadoras. ¿Os podéis cambiar de sitio que me tengo que enchufar y si no os veo con la cámara, perdón? Venga, comentarios. Yo diría que molt bé, que no sé, que han fet bastant, de seguida han presentat com bastantes eines que facilitaven la història, no? Que igual estava guai també, no sé, com el tema de que estigui escrit el pla, no? I així tothom es situa i ja t'estaries fent les preguntes en el moment del que vaig a fer. Lo del... Jo diré el micro a l'anillo mágico, no? Que ajuda molt, no? Tan pam, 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 pam. Que ells sabien, no?, que cadascú tenia com un... No sé si... Donava la sensació que cadascú tenia un rol. Sí, sí. No sé. I és l'anillo màgico com una forma molt polar, no?, per aportar-les un rotllo de los que quieran hablar demasiado. Muy bien. Sí, yo también he visto el reparto de las tareas que me ha parecido guay, que empezando por él, cada uno sabía, bueno, bastante, tenía bastante claro lo que tenía que hacer. Y luego me ha encantado que apuntasen en la pizarra qué es lo que tenían que responder en las tarjetas, porque a mí la primera vez me ha pasado que no sabía lo que, y todo eso me lo ha facilitado, bueno, me lo ha facilitado totalmente. Y paralelamente trabajo con todo el grupo, pero también atención personalizada, ¿no? Que ibais a hablar con los grupitos, las parejas. Hi havia molta empatia, i és el que s'ha anat, no? El Fred és com aquesta cosa que ho prepara amb tanta força i amb tanta energia, i motivats esteu. I després li has dit també, després parlarem de llocs on hem llegit coses, molt bé, un altre que després, sí. Tenien bastanta feta en el sentit que se'ls menjaven abans que se'ls mengessin amb ells. Que també el grup s'ha controlat molt, però també els he vist amb ells que tenien molta soltura i que... Sí, però perquè estaven els quatre al rato. Sí. Estava molt... Jo he observat també que quan hi ha coses imprevistes, és a dir, que al grup surten coses que els facilitadors no havien previst, la tendència primera és com a tallar-ho. És que surti, per exemple, era al final... No, que la setmana que ve no, que no funcionaran les comissions. Per exemple, no? I aleshores és com, això parem-ho, aplacem-ho, traiem-ho del calendari perquè ens destrueix.
I a més amb una cosa que tenim tant un temps tan curt, eh? O que més que t'has dit, podríem fer la proposta, les tres propostes que havien sortit, podria ser una proposta conjunta de fer-ho tot junt, no? O que hi havia alguna que queia. I com que estava previst de fer tres comissions, doncs seguiu amb la idea de tres comissions. Estan fent aquesta espanya, la realitat. Sí. Jo el que no he entès és per què se seguien fent tres coses quan estava claríssim que el flash mob era el que volia fer amb la majoria, per diferència, era com que els altres dos casos no. Però jo crec que això va anar superbé, jo per exemple havia de tenir un paper super actiu i tal, i a mi m'han reduït a sac, o simplement no m'han fotut ni cas, que ara intentava tenir una porteria, ningú feia cas, i després que jo estava allà emperrada en plan, jo vull fer això, i bueno, ahí tenia, jo estava en mi comissió, no? I ja està, i així és com, jo crec que així neutralitzes a sac, però és que no tenia opcions per fotre canya. Saps? Tampoc jo era experta, per exemple, i no he tret perquè és que la Carolina s'ho la parla tot. O sigui, ella parlava més i al final jo he dit jo... Pobladora! No fa falta que jo fes l'experta perquè és que ja n'hi havia prou que tocava les nassos. Vull dir, em sonava, no? Sonava com a forçat allà mig i... Sí, de hecho yo a Carolina había un momento que le he dicho, vale, ya está, ¿no? O sea, no, porque si no, es dificulta. El temps ha sigut bastant guapa i que han ofert les conclusions que era més que com, hi havia un moment al final que he pensat ara Sergi és madre, Sergi és madre, Sergi és madre i després he vist que no, que al final he fet, bueno, hem decidit això, sí, en el moment en què reculls i resums i expliques que s'ha decidit això, i després cadascú que és madre que les viu. En aquest sentit, no?, que heu posat molt de, bueno, però això que s'està dient ens ha donat les conclusions, no? Jo tenia la sensació, des de l'intat, de cursa d'obstàculos i va ser allà. I dit en missa, mañana, saps? Sí, jo també t'agradaria. Perquè en un altre context de temps i tal, segurament sí que, ah, vale, posarem aquí, no? I pot sonar una mica. Però ara era... Intentar utilitzar diferents maneres per treure tu a sobre, però treure tu a sobre, no? Era no, y sobre todo con las experiencias anteriores, uno ya está prevenido a salir a saco, ¿no? A los leones, ¿no? Vale, ¿y en el grupo cómo os habéis sentido? ¿Queréis comentar algo más? Yo lo único, bueno, sí, el primer momento de detalle que hay, que cuando vosotros te escribes y no hay un momento que tú escribías y explicabas y ahora era complicado, era en plan distrae, porque se saltará la gente que te rodó, ¿no? O sea, sí, yo. Y entonces, te dirías que explican, no sé, grupo, pero que ha pasado muy rápido, ha sido... Però tu has sortit, jo ho he notat perquè, hosti, m'ha sorprès molt que ell estava... Quan tu has vist que ell s'ha posat d'esquena escrivint, sí. Tu has sortit a explicar, a llegir el que ell estava escrivint. M'ha semblat molt bona compenetració d'equip, que abans ja ho heu dit vosaltres, que estava aquí ben compenetrat. Perquè el que estaven contenint abans de que patés. Això és el que jo he vist, que preveien, deien, ara és quan no s'ataca. I aleshores saltaven de les coses. I la Bego també feia, bueno, pues tinc la nena, entenc com estàs parlant. La gestió dels grups xungos és tu més xungo encara, si vas per davant. Que això serveix. Y una cosa que pensar que podía mejorar, perdoneu, pero pues es que cuando estás escribiendo, si tapas lo que ya la pizarra y estás hablando de esquenas, te quedas muy desconcertado, si no sabes ni qué se está escribiendo ni qué se está hablando, y no sé. Pero bueno, es va, no sé, como ya había bastante gente, te quedabas distret, ¿no? Pero supongo que eso es un error que siempre ha tenido, ¿no? También o en teatro, de donar la esquena al público, ¿no? Sí, cuando trabajas solo es muy difícil, ¿no? Entonces generalmente intentas escuchar al mismo tiempo que provocar la pregunta, al mismo tiempo que recordar lo que tienes que escribir y escribir, ¿sabes? Entonces, cuando se está haciendo una lluvia de ideas oral, trabajarlo de a dos es infinitamente mejor. Alguien está pendiente del grupo, de los turnos, de sacar las cosas y tú te quedas solo con dos tareas, escuchar, resumir y escribir. No, entonces si tapas no importa, ya la gente lo está oyendo y lo sabe y no tienes que estar. Jo crec que hi ha una cosa que ens ha ajudat molt en el nostre grup, que ha sigut que quan ens hem reunit la primera vegada i hem vist que el tema era tan general, que era en plan la vaga del 27, era en plan, què? Que hem intentat anar al més concret del món, o sigui, en plan... No, hem anat, vale, quin objectiu tenim nosaltres, quin objectiu tenen ells, qui són ells, què volen, què tal, no? O sigui, hem intentat anar a una cosa com superpetita.
I també que hem vist que si feia servir de bat sobre la vaga, que aquí es muntaria un pitote, que no podríem tancar, o sigui, 15 minuts, i que hem preferit com saber que treballàvem amb un col·lectiu que d'un principi partia d'una mateixa postura comuna. En aquest sentit hem volgut, més que arribar molt lluny, perquè fer bé poca cosa, no? I el següent pas era entrar en pros i contres de cada estratègia plantejada, però clar, no hi podíem arribar, no? Per això es feien aquests grups. Sí, que... en realitat ha fet una mica de passar. Clar, no hem entrat a la part més llunga, no? Que és decidir però, com superar. Però evitar-ho si saps que en 15 minuts no pots gestionar un lloc d'obert. Sí. Sí. És molt important tenir-ho en compte, no? Si no veus planificant... Clar, d'una assemblea, no sé què, perquè hi ha hagut mil vegades, no? En el meu grup de teatre, en el que tenim un debat mega heavy i diem, bueno, una hora i media d'assemblea, vale, pues dedicamos media a este tema, que es un debate que no sé què, otro que tal, i haces, no, perdona, en media hora no puedes hacerlo. I, però jo no veu molt guai, és que tot, no he posat cap exemple del que ha sortit, eh? Quan hem dit, hem dit diverses vegades sortir a fer cartells, fer una xocolatada, fer no sé què, i ni flashmob, ni piquets, ni l'altre. Ni la cacerolada. Però allà dient-los, jo m'imaginava, quan anàvem parlant, d'una sèrie de coses, i hem fet una dinàmica que en plan, saldrà esto, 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 pòsters... Hem dit, segur que s'ha dit. Les cartelles d'això, una xocolatada, posem-nos xapes, no? Si posem xapes i tal, teníem allò, no sortim ningú, és guai. Fins i tot així de dirigir. Jo potser també soc bastant germànic, en el seu sentit, però penso que potser ho hem fet una mica simple també, no? En el sentit potser posar dues idees, perquè una idea només, o posar més gomets perquè siguin més representatius, perquè, bueno, potser podria estar una mica fàcil. No, però com a partit de la seva idea, sí, que pot seguir el procés i que està bé. La cosa si la técnica es adecuada al tiempo, a los participantes y al qué, ¿no? Entonces, si hubiéramos tenido 4 horas, podríamos haberle dicho a cada uno que pusiera 8 ideas y luego las habríamos puesto, mientras alguien hacía un descanso, las hubiéramos agrupado y priorizado en cosas que estaban más o menos repartidas, ¿sabes? Hubiéramos podido hacerlo más. Entonces, 10-15 minutos, ¿no? Tienes que adecuar la técnica a la realidad que tienes, ¿no? Yo había apuntado ahí en la pizarrita unas cuantas cosas como... de cosas que yo creo que, vistos los ejemplos, nos queda claro que son súper importantes. Informar, clarificar, que la gente tenga un mapa, que la gente sepa lo que estamos haciendo, que las reglas estén claras, que se escriban, que luego se informe personalizadamente en los grupos pequeños. El tema de que los objetivos sean claros, lo que pretendemos, que la planificación, contra más tiempo de planificación tienes, mejor te sale, y se ha notado, contra... ¿no? Que el reparto de tareas sea claro, también queda mejor. Ha habido un momento en el que estaban súper bien. Alguien estaba escribiendo aquí, alguien estaba repartiendo tarjetas, alguien estaba neutralizando a un participante difícil, cada uno estaba haciendo una cosa y estaba bien repartido y no pisaba los unos con los otros, ¿no? Y lo que decíamos de técnica adecuada al tiempo, al tema, al grupo y a lo que sea, ¿no? Como un poquillo de resumen. Sí,